dir, jo em dic Pau, vale? Aviam, com us dieu? Ai, Pau. Ah, Pau. I tu? Molt bé. I vostè? Jo sóc la Glòria. La Glòria, que ets l'artífice dels porquets d'aquí dalt. Ah, exactament. Doncs molt bé, m'agrada, a veure si teniu sort. A veure si tenim sort, això. Perquè és molta feina.